Opuscle va néixer de casualitats, de moltes casualitats. La primera de totes és que fullejant, entre cometes fullejant, la versió digital de la BBC, que és una cosa que sol fer habitualment, el 10 de gener vaig descobrir a la portada un reportatge que em va cridar l'atenció el títol. Era una cosa així com el manual del distanciament físic fa 432 anys. I el signava l'Azaria Gorbet. I vaig entrar-hi, vaig mirar a veure de què anava, perquè m'interessava saber, ostres, aquest manual què explica, i va donar la casualitat que es tractava d'un manual o d'unes mesures que s'havien aplicat en una ciutat que ens és molt pròxima, que és l'Alguer, la ciutat catalanoparlant de Sardenya. I bé, vaig descobrir, per curiositat, aquesta curiositat que comentava la Serra, que moltes vegades m'empenya a buscar una mica més de les coses així marginals, vaig veure que realment eren unes instruccions que s'havien donat arran de la pesta que hi va haver a l'Alguer entre 1582 i 1583, o sigui, el segle XVI final. I bé, per aquestes coses també de casualitats, diguem-ne, de la nostra època, que tenim moltíssima informació a l'abast gràcies a internet, ràpidament vaig poder descobrir tant el manuscrit, un dels manuscrits originals, com la primera edició impresa, que totes rondaven entre el 1584 i el 1588, totes es poden consultar per internet. Llavors, m'hi vaig posar, vaig transcriure, diguem-ne, les versions que vaig trobar i realment vaig descobrir que allò era un text deliciós, primerament perquè era en català, o sigui, és un català de l'època, del segle XVI, escrit des de l'Alguer, i després també perquè, a part del tema lingüístic, el tema cultural o de l'explicació, en aquest cas d'una 60ena de mesures que s'havien aplicat en aquella època per aturar la pesta a l'Alguer, vaig veure que eren pràcticament les mateixes que havíem aplicat l'any passat, el 2020, pràcticament a tot el món. I això em va obrir una mica els ulls. Evidentment que ja sabem que en qüestions d'epidèmies estem molt venuts com a humans, com a espècie humana, però bé, com que sempre tenim al cap que som l'espècie superior, que la ciència ens ho resol tot i que la tecnologia també ens ho resol tot, em va semblar interessant intentar recuperar aquelles 57 mesures que s'havien aplicat fa gairebé 4 segles i mig, una mica com un record tant de la pesta o de la pandèmia que hem viscut el 2020, com un record, diguem-ne, petitó i en plan opuscle, com també un recordatori als humans que no som gaire res excepte per les vacunes. Vull dir, gràcies a les vacunes hem pogut o podem sortir, diguem-ne, d'aquestes pandèmies amb una mica més de rapidesa. Però vull dir, més enllà de les vacunes, les mesures que hem d'aplicar moltes vegades són les mateixes. Distanciament social, tancament de perímetres municipals, etc. Vull dir, aquest va ser una mica l'origen de descobrir a través de la BBC un text que, evidentment, és un text que ja comentarem més endavant, és un text que ja s'havia analitzat i també s'havia transcrit a casa nostra i més enllà, perquè és un text que és interessant no només lingüísticament o culturalment, sinó també científicament, perquè al final és un tractat sobre la pesta, però bé, em va semblar interessant recuperar-lo per tenir un record d'un confinament que és una mica el que posa aquí baix, a la portada. El Quinto Tiberio Angelerio és l'autor d'aquest manual. De fet, és l'autor d'un text que es diu Ectipa Pestilentis Status Algeriae Sardiniae.
Aquest és l'origen o el nom del text que ell va publicar. Ell era el metge que hi havia a l'Alguer durant aquesta pesta. Ell no era alguerès, ell havia nascut al regne de Nàpols, però venia de Messina, a l'illa de Sicília, on just uns quants anys abans de la pesta de l'Alguer ja hi havia hagut una passa i, per tant, ja venia una mica preparat i sabent una mica quins símptomes uns símptomes primerencs que podien presentar la població podien indicar que allà hi havia un origen de pesta o d'epidèmia. Aleshores, ell es troba a l'Alguer el 1582 i veu que un mariner que havia arribat a l'Alguer i que no havia passat pels morbers, els morbers eren els actuals rastrejadors, eren els encarregats, diguem-ne, de controlar la vinguda de gent des del port i en cas de sospita fer-los passar quarantena. Doncs bé, un mariner que algunes fonts diuen que venia de Barcelona i d'unes altres de Marsella, no està ben bé clar, diguem-ne, va superar el control dels morbers o els va esquivar i va introduir la pesta a l'Alguer. Aleshores, el Quinto Tiberio Angelerio va veure-ho ràpidament, que allò podia escampar-se i crear un bon problema de mortalitat, i bé, és ell qui es va posar, diguem-ne, al capdavant de la lluita, tot i que va haver de convèncer les autoritats, que primer no se'l creien gaire, o com a mínim no volien, una mica com el que ens ha passat aquí, no volien tancar la població o tancar, diguem-ne, el comerç o l'entrada i sortida de gent de la ciutat per por, diguem-ne, que hi hagués problemes econòmics o d'un altre caire, però no sanitaris. Però bé, al final els va convèncer que tota aquella gent que anava morint o anava emmalaltint era per la pesta i, per tant, calia fer alguna cosa. De tota aquella experiència, doncs, ell em va publicar un llibre, que és aquest que deia abans de l'Ectipa. Aquest llibre és, de fet, un dels primers o un tractat important, com a mínim, mèdic respecte de la pesta. Ens explica, doncs, en llatí, evidentment, perquè la llengua de la ciència explica una mica tot el que se'n sap fins aleshores d'aquesta malaltia. I el que és interessant és que al final hi afegeix aquestes instruccions. A l'original manuscrit són 73 instruccions, a l'edició impresa, que és en la que m'he basat jo per fer aquest opuscle, en són 57, i són unes instruccions molt pràctiques de què ha de fer la població i què ha de fer les autoritats per intentar contenir aquesta pesta. Aquestes instruccions, és curiós que les va publicar en català perquè, bé, era una manera més fàcil, ja que anava adreçada tota aquesta informació a l'Alguer, era una manera més fàcil que la gent i que les autoritats sabessin ràpidament què havien de fer per aturar l'epidèmia i va obviar, diguem-ne, el llatí, que era la llengua amb què havia utilitzat, amb què havia descrit el tractat, per eficàcia lingüística i per eficàcia de comprensió amb la població. I ho va fer en català. I aquest és en Quinto Tiberio, que és el que ens ha deixat aquest text i, sobretot, les instruccions al final de tot del manual amb els passos que havia de seguir la població i les autoritats. Bé, jo crec que hi ha coratge, però també hi ha molta consciència. Jo crec que venia consciència de l'experiència de Messina i, per tant, ell ho va veure claríssim des dels primers casos que hi va haver de gent que queia malalta. I llavors l'única cosa que va haver de fer és insistir molt i, sobretot, esperar que el degoteig de morts fos imparable perquè la gent i les autoritats es posessin a la seva disposició, entre cometes. Sí, el tema aquest del linxament sí que es troba. Hi ha algunes referències d'això, que la gent realment
ni se'l creien més aviat no se'l volien creure, no? Preferien continuar fent la vida normal a haver d'aplicar el que ell proposava, que són mesures doncs molt, no sé, les he mig resumit per aquí, però és curiós perquè doncs això, hi havia des de rastrejadors i sistemes de traçabilitat de brots, hi havia antecedents de gabinets de crisi, hi havia un establiment, evidentment, de confinaments domiciliaris i perimetrals. És molt curiós, per exemple, el manteniment obligatori de la distància física, doncs, per exemple, sortint de casa, ell deia, amb una canya de 6 pams, és a dir, d'uns 2 metres, i, per tant, al carrer anar amb aquesta canya i que ningú se t'acosti a menys distància que aquesta canya, no? Per exemple, o trobar-te instruccions que hagis de posar parabandes, és a dir, baranes, en els establiments de venda al públic perquè hi hagi una distància entre els venedors i els clients. Exigència d'un butlletí, que seria com si vols sortir de casa portes un butlletí, és a dir, un certificat d'autoresponsabilitat. Bé, hi havia això, demana, per exemple, que les institucions municipals donin ajuda a la gent que no pot fer o que necessita ajuda econòmica, per exemple, o espai per fer els confinaments. Realment és molt interessant. Hi ha també la prohibició de l'oci, tot i que, per exemple, em sembla... Queda bastant clar que, per exemple, sí que demana que no hi hagi jocs, que no hi hagi balls, etc. Però, per exemple, amb les misses sí que s'hi pot anar, però compte quan ens donem la pau, no? Per exemple, vull dir. Bé, no sé, és tot molt... Evidentment, és amb un escrit, amb un text, amb un context del segle XVI, i, evidentment, les mesures que les he transcrit íntegrament i integralment, és a dir, pràcticament hi he afegit algun accent, però està tal com raja, ja ho veureu que són entenedores. Evidentment, és un llenguatge carregós perquè és un llenguatge també una mica elaborat o formal, diguem-ne, per les autoritats, però a poc, totes les paraules s'entenen i, finalment, l'estructura també s'entén. I el que en sobresurt és això, que es va aplicar el mateix que estem aplicant o que aplicàvem com a mínim l'any passat quan encara no teníem les vacunes a sobre, no? Sí, és un... Si t'entrebanques tornes enrere i realment després veus el sentit de tot plegat. I ja et dic, jo l'he transcrit integralment i íntegrament i em sembla que al final hi he afegit només una vintena d'asteriscos, diguem-ne, en paraules que potser han caigut en desús o que potser en la transcripció quedaven una mica enigmàtiques respecte a la normativa, diguem-ne, o a la codificació actual. Però realment, sí, és una llengua molt propera i molt planera, també, en aquest sentit. Clar, una de les coses és que, a veure, primera, que la pesta la van liquidar en 8 mesos, que no està malament, vull dir, sobretot tenint en compte que no hi ha vacuna, o sigui que no hi havia tractament pràcticament per remetre-la. I segon, això, que va quedar confinada als límits de l'Alguer. Llavors, això va tenir, diguem-ne, unes conseqüències en la població de l'Alguer, perquè hi va haver ja va haver centenars de morts a l'Alguer i, per exemple, hi ha estudis com el de l'Andreu Bosch, que va ser l'actor de l'Alguer o l'actor a Sàsser de català i va treballar molts anys a l'Alguer als anys 90, que en un text del català de l'Alguer del 2002 sí que en parla, per exemple, de l'efecte que va tenir tota aquesta mortaldat en la llengua i en la demografia de la població. I això. Doncs em va sortir l'impuls de dir vull un record, encara que sigui físic, i per mi, en el meu cas, que tinc un pis petit ple de llibres i que ja no me'n caben més,
Doncs, si fos amb opuscle, doncs encara millor, volia tenir aquest record de l'any 2020, un any 2020 totalment estrambòtic i molt tràgic també, en què hem viscut unes situacions molt estranyes, però que són unes situacions que s'han viscut en el passat i potser l'element més important era que s'han viscut en el passat com les hem viscut nosaltres, pràcticament. Llavors, diguem-ne, aquest element m'empenyia a voler tenir, com a mínim, aquest petit detallet, aquest petit recull de l'Alguer, que, mira, a sobre, com que hi té aquesta curiositat històrica i lingüística, encara quedava més arrodonit, i després perquè és un text que sí que ja s'ha publicat, és a dir, hi ha estudis com el de Joan Armenguer, que va ser un altre lector de català Sàsser, que ja va publicar, en aquest cas, les mesures del manuscrit, que eren una setantena, en un article d'uns estudis que va publicar. Però bé, són textos que havien quedat, diguem-ne, en l'àmbit molt sovint o bé de les ciències o bé de la llengua estricta. I jo volia treure, o sigui, no he fet un tractat filològic ni històric, senzillament he fet una introducció i directament les 57 mesures, una mica per això, per tenir un record i un recordatori també d'on som, on ens hem de situar els humans. Parlant, abans al principi he parlat que el llibre era com moltes casualitats, evidentment, quan vaig pensar de publicar-lo vaig dir, és que això encaixa perfectament amb les plaquetes, amb els opuscles que publica la Montse, i per tant ho vaig tenir claríssim que sí, de proposar-t'ho, com a mínim per provar-ho, perquè era aquest el format que havia pensat. I com a última casualitat, que suposo que també és una pregunta que volies plantejar, era la portada. La coberta. Doncs la coberta... No podem deixar de dir, és meravellós. Doncs mira, aquesta coberta és l'última casualitat de tota aquesta història, aquesta petita gran història, que és una imatge que probablement molts la tenim al cap perquè s'ha reproduït, sobretot durant l'any passat, quan es parlava de les referents o els referents que teníem de pestes i d'epidèmies i de pandèmies mundials. És una imatge que no sé ben bé, no he estudiat d'on ve, però sí que és d'una màscara que es van inventar a l'edat mitjana per intentar passar pestes. I aquesta imatge la tenia al cap, però pensava, mira, potser la podem posar a la portada. Però el fet és que un dia, baixant aquí, jo visc a Barcelona, al costat de les Tres Xemeneies, a les Tres Xemeneies, al Poble Sec, hi ha tota una zona de grafitis, i un dia passant per allà, el dia, de fet, en què es pintaven els primers grafitis de solidaritat amb en Pablo Hasél, i que hi havia tota aquella expectació pels murals contra els Borbons, doncs hi vaig anar, era un diumenge, i en una cantonada em vaig trobar exactament aquest grafiti, que és del Rock Black Bloc, o sigui, que és de l'autor, l'havia fet una setmana abans de fer els primers murals contra el rei emèrit, i vaig dir, mira, alguna cosa ha passat, l'atzar o els astres s'han unit i m'han posat el grafiti aquí totalment net, vaig fer la foto i te la vaig enviar dient, escolta'm, crec que això és la portada, vull dir, bé que n'he pintat. I entre altres coses, crec que reflecteix perfectament l'esperit del text. És a dir, el text és posar o agafar paraules de fa 4 segles per explicar el nostre present, i el Rock Black Bloc el que va fer és agafar una imatge de fa uns quants segles i grafitejar-la per explicar el present. Vull dir, és exactament el mateix missatge, un és gràfic i l'altre és en text.